Bon dia, com esteu? Espero que esteu molt bé. Bueno, estem a dimecres i aquest dimecres ja es comença a veure una miqueta, no?, d'esperança. Desitgem que tot continuï en aquest sentit i que tot vagi molt bé. Vale? Doncs, bueno, els dimecres sempre fem el taller de memòria. I avui també, perquè és dimecres. Llavors, el que faré serà, per començar, donar-vos les solucions de la setmana passada, dels exercicis que vaig posar la setmana passada del taller de memòria, vale? El vídeo aquell, si us en recordeu. I a continuació, al mateix vídeo, posaré activitats noves per fer, perquè les feu durant aquesta setmana. Vale? Posaré unes quantes perquè tingueu bastant material per treballar molt i, bueno, i això desitjo que us agradi molt i que les gaudiu. Doncs, sense més, us deixo amb les activitats, després aniré fent anotacions i explicacions, si cal, i, bueno, i un petonet. Fins ara. La setmana passada vam fer una sèrie d'exercicis i vam començar amb un exercici de categories que les havíeu d'agrupar segons fossin flors, animals, ciutats, mobles. Us en recordeu? Doncs aquí en teniu la resposta a la solució. Aquest era el primer exercici. El segon exercici consistia també de categories i consistia en, no teníeu la classificació per categories, la teníeu que trobar vosaltres i també classificar les paraules que hi havia. Vale? Aquí també teniu la resposta. El tercer exercici consistia en que hi havia uns colors, o sigui, unes paraules escrites en colors diferents del que era la paraula, o sigui, les paraules eren colors. I, bueno, aquest és cadascú, no?, com l'hagi fet, aquest no en té solució. Vale? Però el següent, que era el de relacionar, hi havia unes dades, les que havia el dia, el mes i una festivitat, i havíeu de relacionar, i aquí teniu la resposta. El següent exercici era aquest lloro, no? I havíem de veure les diferències que hi havia entre les dues imatges. També les teníeu aquí, subratllades, perquè les veieu bé. No sé si vosaltres heu trobat més, millor encara. Vale? Després començava un altre bloc en els que hi havia imatges i vosaltres, després hi havia les preguntes, no? O sigui, de les caselles amb les imatges i havíeu de posar cada cosa al seu lloc. Bueno, aquest és una mica... Jo l'he fet aquí un dibuix així una mica ortopèdic, però bueno, només he posat aquest perquè els altres eren de senyals i això, que suposo que ho haureu intentat i haurà anat bé. Vale? I després el següent era aquell que era, hi havia una sèrie de dibuixets i havíeu de trobar l'autobús, el bus, dintre de tots ells. Eren com vehicles, no? Però hi havia un que era diferent i era l'autobús, i aquí el teniu també. I els últims exercicis eren ja d'operacions matemàtiques. Hi havia una sèrie de sumes i restes i després un problema a resoldre i aquí també teniu les solucions. I amb això acabem les solucions i ara començarem amb els nous exercicis. Com han anat les respostes? Les teniu bé? Segurament hi havia algunes que sí, algunes que no. Bueno, doncs fins aquí les solucions i ara donem pas a un bloc d'activitats per la setmana que ve, de memòria. Vale? Espero que les gaudiu molt. Teniu tota la setmana per intentar pensar i donar-li al coco i la setmana següent tornarem a donar les solucions, d'acord? Doncs vinga, comencem. Agafeu per això, agafeu un paper, un llapis i una goma. Ja sabeu que podeu parar el vídeo totes les vegades que siguin
per apuntar coses o fer un exercici, després un altre, d'acord? Doncs vinga, un petonet molt gran i ara sí, sí que sí, fins demà. Mua.